Llavors en defensa molts despistes, sobretot a l'inici del partit, que estàvem més o menys bé i ells tampoc estaven molt centrats, i això els ha donat aire, i han anat entrant al partit, han anat entrant. Segona part millor en defensa, més sòlids, i en atac una mica més de clarividència. Ens ha salvat també en certs moments l'encert de 3, que ens ha donat una mica d'ales. Però bueno, bé, al final s'han de treure tots els partits i venint del que veníem era un partit perillós perquè jugant dijous i jugant avui, pues, les càrregues no estem acostumats a això tampoc com a equip. Llavors, bueno, content perquè l'hem tret i anem creixent mica en mica, però encara estem a pretemporada quasi.